Com cada divendres, la Clito repassa les últimes tendències mentre el Jordi i el Jordi miren el reality En bolas por el Ártico. Mira, ja li ha caigut un altre dit. Aquest reality és lo más. Un follow! La meva arxienemiga de l'institut ara ven manualitats per internet. Era la meva gran idea per fer-me rica. Copiona! De l'institut? L'Alba? No. L'Anna? No. Ah, la Jana? No. Ah, ja sé, la... Calla! Ni la nombris! Calla! Ja veus, manualitats. Mariconades. Si ella pot fer-ho, jo també puc. Moriràs d'enveja, bitch! He d'innovar, ser única. Vinga, Google, inspira'm. Handmade, a veure... Handjob vídeos? Handjob? Això sona molt professional. Vinga, Pinterest, inspira'm. No em facis com el Google. Ahà, joies d'origami. Em penso forrar. Només he de veure aquest tutorial. Xupat. Hola, bienvenidos a mi canal. Pues ahorita les voy a enseñar a hacer joyitas de origami. ¿Qué van a hacer estupendo regalo? Es el tema, tía. Pueden ver para el día de la mamá o un aniversario. O quizá para el Christmas. Y esta es mi primita que ha venido de la capital. ¿Di hola, primita? Holita a toditos. Y eso es todo. Dale un like amoroso. ¿Cómo? Si es que ¿ya? Empezamos con el tutorial. Si apuntes sobre la enchilada mexicana... Con este último paso ya hemos terminado nuestras joyitas. Hola, bienvenidos a mi canal. Provaré más tutoriales en GIF de que Tumblr. Eso sí que es en el gra. Los asesinos más temibles. Sandrita, mira lo que te... No t'estaves fent rica venent mariconades per internet. Passo. Pues la teva amiga sembla que viu muntada al dòlar. Ulleres ran-ran, vestits rang-pang, bolsos boni-doni... Traïdor? On has comprat això? Ah, Clito, em fas mal. Això és la guerra. Alcohol, tu seràs la meva musa. Què estarà fent? Crec que l'he motivat massa. Ara sé com es van sentir els Beach House quan van composar Teen Dream. Bonica taula. És vintage? No és la que vaig pillar del container? És el que hi ha sobre la taula, melons. He reinventat un clàssic. I quanta panoja val? No gaire. 350 euros. Eh? A veure... filtre xampany ben... I... compartir. Sí! M'ha posat un like! Segur que s'està morint d'enteja. Qui? La Gisela? No. La Pamela? No. Ah, ja sé. Calla! No la nombris! Música.